Donar veu és un projecte per treballar entorn la violència de gènere que s'ha articulat a través de les ases escèniques implicant a gent del carrer. La proposta va desenvolupar-se ahir a Cardedeu i amb l'exposició inaugurada aquesta tarda a la sala de Sant Corneli s'ha mostrat el material que va recollir-se. El que hem fet és que preguntem a la gent en funció del que pensa sobre la violència i cerquem la resposta amb ells. Ho fem al carrer i aprofitem material i preguntes que l'any passat ja ens vam fer al mercat. I llavors li donem veu a aquestes respostes. La veu és el que veieu avui, és una mostra de la veu de la gent, que ho hem recollit a través de pòssits i a través d'una exposició fotogràfica del que vam fer ahir al mercat. Cal tenir en compte que la violència de gènere és un fenomen complex i que no pot reduir-se únicament a la violència física. El problema que hi ha amb qualsevol tipus de violència de gènere, que no és física, és que és molt difícil de detectar i per tant és molt difícil de denunciar i és molt difícil de posar-hi solució. És com si fos una piràmide i fos la base i a dalt de tot hi ha que és la violència física que coneixem com a tal. Aquest projecte s'ha desenvolupat des de GeneArt, una plataforma que aborda el gènere des d'una perspectiva artística mitjançant la dansa, el teatre i la performance. Aquesta plataforma desenvolupa altres projectes vinculats al gènere a Cardedeu, com els tallers de Violència Zero que s'han fet als instituts durant aquest mes de novembre.